Bé, bon dia. Benvinguts de nou al ple de la Diputació de Barcelona. Començarem a l'ordre del dia amb la declaració. Tenim dues declaracions d'acord amb la proposta dels grups de la Diputació, dels grups polítics de la Diputació. Començarem per la declaració institucional en defensa del món rural i del seu desenvolupament i farà la lectura el diputat Jaume Collboni, vicepresident. Endavant. Gràcies, presidenta. Declaració institucional en suport del món rural i el seu desenvolupament. A Catalunya, el 35% del territori acull l'1% de la població. És el món rural. 336 municipis que tenen menys de 500 habitants, dels quals 64 estan ubicats a l'Alt Penedès, Anoia, Bages, Berguedà, Moianès, Osona, Vallès Occidental i Vallès Oriental, representant el 20,5% de les poblacions de la província de Barcelona. Ens trobem davant un territori i una ciutadania que requereix una acció política específica que doni resposta als seus reptes, als reptes del món rural, tot garantint el seu futur, que no és altre que el desenvolupament socioeconòmic, creixement i diversificació, poblament, benestar social, protecció de la natura, cooperació i interconnexió de les àrees urbanes. En resum, aconseguir un territori equilibrat on tothom, visqui on visqui, tingui les mateixes oportunitats des de l'equitat social i territorial. La situació no ens ho posa fàcil. L'emergència climàtica, l'emergència sanitària, les socials són mals que castiguen tot el territori sense miraments i el món rural els pateix amb més cruesa, atès que el despoblament, la manca d'igualtat d'oportunitats, serveis i infraestructures empitjoren els efectes d'aquestes emergències, fet que genera una altra problemàtica, l'emergència rural. Ens cal treballar amb pas ferm i decidit per a garantir el futur de tot el territori, aplicant polítiques consensuades que reverteixin els mals que afecten el món rural i generar, tot fent front als reptes del segle XXI, prosperitat econòmica, social i territorial, sempre des de la sostenibilitat. I per aconseguir-ho és indispensable desplegar aquestes polítiques consensuades com són l'Agenda 2030, l'Agenda Rural de Catalunya, l'Agenda per als Pobles i les Ciutats de Catalunya 2050 i també reconèixer la singularitat dels municipis rurals a través de l'Estatut del Municipi Rural. En aquest sentit, doncs, el ple de la Diputació de Barcelona insta el Govern de la Generalitat a incorporar les accions que s'inclouen a l'Agenda Rural de Catalunya en tota la seva activitat política, així com a prioritzar i accelerar l'aprovació de l'Estatut del Municipi Rural, per tal de reconèixer la singularitat i característiques dels municipis rurals, tot incloent-hi el contingut de les propostes de l'Agenda Rural, element clau per planificar les polítiques d'equilibri i cohesió territorial. Molt bé, doncs moltes gràcies i a continuació farem lectura de la declaració per al dret a ingressos per a una vida digna als nostres pobles i ciutats i farà la lectura la vicepresidenta Carmela Fortuny. Gràcies, presidenta. Actualment el 21,7% de la població de Catalunya viu sota el llindar de risc de pobresa, 2 punts més que fa 5 anys. La taxa de risc de pobresa en els menors de 16 anys arriba al 33,4% i les llars amb infants són les que presenten més situacions de privació material severa, un 10,3%. En aquest context de pobresa estructural i d'emergència social, els ens locals, conjuntament amb les altres administracions públiques, estan fent front a aquesta realitat prestant suport econòmic bàsic i assistència social. Aquest fet genera una situació de sobrecàrrega pels serveis socials bàsics, els quals no disposen dels recursos ni de les eines necessàries per fer front a aquesta alta demanda. Per una banda, és important enfortir la cooperació administrativa, interadministrativa, per tal que a través de la complementarietat de l'ingrés mínim vital i de la renda garantida de ciutadania quedin cobertes les necessitats econòmiques bàsiques i residencials del conjunt de la ciutadania. Per l'altra, des del món local cal avançar cap a una reformulació estratègica de les polítiques locals de garantia d'ingressos per tal que els veïns i veïnes que de forma excepcional o temporal no puguin accedir a les prestacions autonòmica i estatal tinguin garantits els recursos econòmics per satisfer les necessitats bàsiques. Alhora,
Des de l'administració local podem complementar aquestes rendes mínimes per respondre a necessitats sobrevingudes, així com per afavorir processos de promoció i d'inclusió social. Els municipis i ens locals que signem aquesta declaració tenim el convenciment que la pobresa i la desigualtat minven el benestar i les oportunitats de cada vegada més persones dels nostres pobles i ciutats i posen en risc el progrés i la cohesió de les nostres comunitats. És per això que proposem avançar des de la cooperació interadministrativa per la garantia del dret a la vida digna i, en concret, avançar des del conjunt d'administracions públiques d'acord amb el seu àmbit de responsabilitat perquè tota la ciutadania tingui garantits uns ingressos per sobre del llindar de pobresa que facin possible una vida digna i de promoció social. En segon lloc, enfortir el marc de cooperació interadministrativa amb les administracions catalana i de l'Estat amb l'objectiu d'afavorir una acció complementària i subsidiària en el marc de les polítiques de garantia d'ingressos. En tercer lloc, aprofundir en aquest sentit en la integració i complementarietat del sistema de prestacions econòmiques locals amb les prestacions de garantia d'ingressos d'àmbit català i estatal. En quart lloc, treballar amb el conjunt de les administracions públiques per millorar els canals d'informació i d'orientació per a l'accés de la ciutadania a les polítiques de garantia d'ingressos dels àmbits local, català i estatal. I en cinquè lloc, avançar en acords interadministratius per garantir la màxima interoperabilitat entre les administracions públiques per evitar demandes reiterades de documentació a la ciutadania i afavorir la governança de les dades. Alhora, apostem per un model local de polítiques de garantia d'ingressos que permeti reformular la cartera de prestacions i ajudes socials locals per donar resposta a les noves necessitats socials i als col·lectius en situació de major vulnerabilitat. Caminar cap a un nou sistema de prestacions locals que simplifiqui l'actual mapa per mitjà d'ajudes compactades i de major durada. Desenvolupar les capacitats digitals de la ciutadania i facilitar sistemes de representació perquè relacioni de forma eficaç amb l'administració. Desenvolupar sistemes més eficients i especialitzats de gestió de les prestacions econòmiques locals de garantia d'ingressos. Introduir sistemes de millora contínua i de treball en xarxa entre municipis i ens locals entorn de les polítiques locals de garantia d'ingressos. Des dels municipis i ens locals de la província de Barcelona, volem avançar cap a una política local de garantia d'ingressos amb l'objectiu que tota persona tingui una vida digna en els nostres pobles i ciutats i que ningú quedi enrere. I per això, des del món local, som agents actius en la lluita contra la pobresa. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, vicepresidenta. A continuació, no he preguntat a la secretaria si hi havia quòrum, però és evident, perquè em sembla que no estem tots els diputats i diputades. Solamente faltan dos. ¿Qué? D'acord, molt bé. Doncs si no hi ha cap inconvenient, procediríem a fer lectura ja de l'ordre del dia. Passeu per mi, senyora presidenta. La part resolutiva de la sessió, el primer punt és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària de data 28 de juliol de 2022. No sé si hi ha alguna qüestió respecte a l'acte, alguna... No? Doncs procediríem a la votació. Vots en contra, abstencions, doncs quedaria aprovat per unanimitat. Continuem. De l'àrea de presidència de la Direcció de Serveis de Cooperació Local, el punt 1.2, dictamen pel qual es proposa incrementar la quantia del programa sectorial de rehabilitació i millora d'edificis, edificacions i jaciments arqueològics locals amb valors patrimonials en 5 milions d'euros i ampliar el termini de resolució del procediment de concessió dels ajuts. D'acord, no sé si hi ha alguna intervenció. Si no, procediríem a la votació. Vots en contra, abstencions, doncs quedaria aprovat per unanimitat. Passem al punt següent. Que és l'1.3, dictamen pel qual es proposa aprovar el reajustament pressupostari entre les anualitats 2022, 2023 i 2024 del Programa General d'Inversions de la Diputació de Barcelona. Alguna intervenció? Doncs procediríem a la votació. Vots en contra, abstencions, doncs quedaria aprovat per unanimitat. Passem a l'àrea de recursos humans i senda i serveis interns. De la Direcció de Serveis de Recursos Humans, el punt 1.4. Dictamen pel qual es proposa aprovar els criteris definidors dels òrgans o llocs de treball de personal directiu professional dels ens que integren el sector públic de la Diputació de Barcelona i encomanar
la realització de diverses actuacions per a la seva implementació. Alguna qüestió? Sí, senyor Tobar. Gracias, presidenta. Buenas tardes a todas y a todos. Bien, nosotros en este dictamen, a rasgos generales, coincidimos con el contenido del dictamen. Agradecemos el esfuerzo que ha hecho el área de recursos humanos para establecer unos criterios claros, definidores de cuáles han de ser los requisitos, las potestades y la definición propiamente del puesto de trabajo de los cargos directivos en la Diputación y sus entes instrumentales, sociedades mercantiles, etcétera. Pero sí que entendemos que, ya que la legislación catalana ha hecho el esfuerzo de deslindar y aclarar la naturaleza jurídica tanto del personal eventual de libre designación como cargo de confianza político, deslindarlo, como digo, de la figura de los cargos directivos de la Administración, y ya que nuestro propio reglamento orgánico establece que la forma de provisión de los cargos directivos, tanto de la Diputación como de sus entes instrumentales, con carácter general debe primar la provisión a través de personas que formen parte del cuerpo de funcionarios de cualquiera de las Administraciones y que con carácter excepcional puede provisionarse con personas que no pertenezcan, como digo, a los grupos de funcionarios de la Administración, del Grupo A, entendemos que hubiera sido una buena oportunidad para que estos criterios definidores hubieran acotado, hubieran objetivizado bien cuáles o en qué supuestos consiste la excepcionalidad de que se pueda provisionar con personas que no formen parte de la Administración, que no sean funcionarios. Lo digo porque así se evitarían suspicacias como las que se produjeron en la última provisión del cargo de gerente de la SAL. Por eso animo a que en próximos informes se intente perfilar, se intente acotar, como digo, esta excepcionalidad y quede mucho más claro en qué supuestos puede ser ocupado estos cargos por personas de fuera de la Administración. Gracias. Molt bé, gràcies. No sé si hi ha alguna intervenció més, si no procediríem a la votació. Vots en contra, abstencions per part del Partit Popular, la resta a favor, per tant, quedaria aprovat majoritàriament. Passem al servei de programació. Servei de programació, el punt 1.5, dictamen pel qual es proposa l'aprovació inicial de la modificació de crèdit 17-2022 del pressupost de la Diputació de Barcelona, l'actualització del pla estratègic de subvencions i la del pla d'inversions de 2022. Molt bé, si no hi ha cap intervenció, procediríem al posicionament. Vots en contra, abstencions. Abstencions de Ciutadans, doncs quedaria aprovat amb l'abstenció de Ciutadans. Passem al punt 1.6. Que és el dictamen pel qual es proposa l'aprovació de la modificació de crèdit 18-2022 del pressupost de la Diputació de Barcelona de crèdits vinculats a projectes finançats amb fons europeus en el marc del mecanisme de recuperació i resiliència sotmesa al règim establert en el Real Decret 36-2020 de 30 de desembre. D'acord. Hi ha algun comentari? Procediríem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Doncs quedaria aprovat també per unanimitat. Passem a la intervenció general. El punt 1.7. Dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat de l'estat d'execució del pressupost de la corporació i de les entitats que formen part del seu sector públic, relatiu al segon trimestre de 2022. Molt bé. Si no hi ha cap qüestió, doncs és un donar-se per assabentat. Passem al punt següent. Que és el 1.8. Dictamen pel qual es proposa aprovar el compte general de la Diputació de Barcelona de l'exercici 2021. D'acord. Hi ha alguna intervenció? Si no, doncs quedaria... fem el posicionament. Hi ha algun vot en contra? Alguna abstenció? El Partit Popular? La resta votem a favor. Continuem. És l'organisme de gestió tributària, són els dictàmens de l'1.9 a l'1.11, pel qual es proposa acceptar el primer l'ampliació i la clarificació de delegació acordada pel ple de l'Ajuntament de Borredà a favor de la Diputació de Barcelona de les funcions de gestió, liquidació, inspecció i recaptació de tributs i determinats ingressos de dret públic municipals i alhora la confirmació i la clarificació de l'abast d'anteriors acords de delegació. A l'1.10, dictamen pel qual es proposa acceptar l'ampliació de la delegació acordada pel ple de l'Ajuntament de Sabadell a favor de la Diputació de les funcions de recaptació executiva de determinats ingressos de dret públic municipals, així com l'especificació de la base d'anteriors acords de delegació. I a l'11 és el dictamen pel qual es proposa manifestar
la conformitat amb l'especificació de l'abast d'anteriors delegacions acordades pel ple de l'Ajuntament de Santpedor a favor de la Diputació de Barcelona de les funcions de recaptació de multes imposades per accions o omissions contràries als preceptes de la Llei sobre Trànsit, Circulació de Vehicles de Motor i Seguretat Viària. D'acord. Faríem el posicionament del 9 a l'11. No sé si hi ha alguna intervenció. Si no, procediríem a la votació. Algun vot en contra? Abstencions? Doncs quedaria també aprovats els tres dictàmens per unanimitat. I passem ara a l'àrea d'innovació, governs locals i cohesió territorial. De la Gerència de Serveis d'Assistència al Govern Local, el punt 1.12, dictamen pel qual es proposa aprovar l'assumpció de la gestió material de la selecció de personal, la derivada de les ofertes públiques d'estabilització dels municipis de fins a 20.000 habitants per la Diputació de Barcelona i el conveni tipus d'encomanda de gestió. D'acord. Alguna paraula? Doncs fem el posicionament. Algun vot en contra o abstencions? Doncs queda aprovat per unanimitat. Passem a l'àrea d'infraestructures i espais naturals. De l'Oficina Tècnica de Prevenció Municipal d'Incendis Forestals i Desenvolupament Agrari, el punt 1.13, dictamen pel qual es proposa aprovar la pròrroga de la vigència del conveni de col·laboració subscrit entre la Diputació i l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya i el Centre de Ciències i Tecnologia Forestal de Catalunya, que regula la participació de la Diputació de Barcelona en el finançament del projecte BCN Smart Rural, en col·laboració amb les esmentades entitats, aprovat per l'acord de la Junta de Govern de 30 de març de 2017 i modificat per acord de la Junta de Govern de 19 de juliol de 2018 fins al 31 de desembre de 2023. Molt bé, no sé si hi ha alguna intervenció. Doncs si no hi ha, farem el posicionament. Vots en contra? Abstencions? Doncs també quedaria aprovat per unanimitat. Continuem? Sí. La part referent al seguiment i control de la gestió corporativa. Hi havia dues mocions, la 2.1 i la 2.2, que han estat retirades. De manera que començaríem per la moció 2.3, que és la moció que presenta el grup polític Tot per Terrassa per a la implementació d'un pla urgent de climatització dels centres educatius, que incorpora les esmenes presentades pel grup del Partit Socialista de Catalunya, candidatura de Progrés, acceptades pel grup que ha proposat. Els acords que es proposen són els següents. Primer, instar el Departament d'Educació que desenvolupi un pla per pal·liar els efectes de la inèrcia climàtica de les aules i els efectes de les aules de les altes temperatures en els mesos de més calor a partir d'un pla de xoc urgent d'inversions als centres educatius per millorar la climatització i el control de les aules, amb l'estudi de la repercussió directa sobre la despesa energètica per tal que el curs 2022-2023 no es produeixin les situacions enguany viscudes. Segon, instar la Generalitat de Catalunya a la presentació un projecte de millora d'eficiència energètica dels edificis dels centres educatius als fons europeus Next Generation que comporti millores en l'aïllament tèrmic i acústic de les façanes, millores en la climatització dels tancaments, instal·lació d'aparells de climatització basats en aerotèrmia, geotèrmia o altres tecnologies ecològiques sostenibles, instal·lació de plaques fotovoltaiques. Tercer, instar la Diputació de Barcelona que estudiï l'obertura d'una línia de suport econòmic als ajuntaments per habilitar petits refugis climàtics, els patis de les escoles, punts d'ombra, fons per hidratar-se i refrescar-se i zones d'esbarjo fora de la irradiació solar directa. Quart, traslladar l'aprovació d'aquesta proposta al Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, a les Associacions Federades de les Famílies d'Alumnes de Catalunya, AFAC, i a les seccions sindicals educativa, USTEC-CETES, Intersindical, CSC-SPEC-SB, Comissions Obreres i UGT. Molt bé, gràcies. Sí, li donaríem la paraula a la diputada Boladeres perquè faci la presentació de la moció. Endavant. Moltes gràcies, senyora presidenta, i bon migdia a tots. Voldríem comentar per començar que aquesta moció ja és una proposta que el mes de juny el nostre grup municipal ja va presentar al ple en una versió adaptada al context local i que va ser aprovada per unanimitat per tots els membres del consistori. I en aquest sentit agrair el suport dels grups que ja ens han fet arribar que hi donen suport i esperant que sigui la totalitat de les forces de la Diputació les que s'avinguin a reclamar aquestes millores que clamen al cel, valga la redundància, pel clima. No? Ha estat un dels estius més calorosos dels darrers anys. De fet, des de ben entrant el mes de maig fins fa pocs dies podem dir que les altes temperatures han marcat l'ambient al carrer, a la feina a casa i pel que ens ocupa aquesta moció
doncs, a les aules dels centres educatius. Una calor que ha arribat a marcar temperatures entre els 30 i 35 graus a les aules d'alguns municipis, amb més d'una vintena d'alumnes i el personal docent dins, no? És un tema recurrent des de fa cursos i és evidentment un dels motius pel que es programa la jornada intensiva. Segurament des de sales ben condicionades com aquesta mateixa o equipaments i administracions ben climatitzades és més difícil posar-se en situació i entendre el malestar que pot arribar a provocar 7 hores intentant concentrar-se, perquè el rendiment escolar i físic disminueix quan hi ha aquesta sensació tèrmica alta, la concentració baixa, la capacitat d'atenció redueix considerablement i afecta, doncs, la salut i el benestar dels infants i també dels mestres, perquè també parlem en aquesta exposició en què es troben els mestres i les mestres a altes temperatures vulnerant els drets dels treballadors i treballadores en el desenvolupament d'una feina en el seu lloc de treball. El dèficit d'inversió als centres educatius són tan palpables no només dins les aules, sinó que les estances com els patis o, com comentaven, la manca de zones d'ombra i majoritàriament les zones d'esbarjo que estan constantment exposats al sol. És per tot això, com hem explicitat a la moció, que demanem que l'administració competent, la Generalitat de Catalunya, li demanem un pla de xoc urgent d'inversions als centres educatius per millorar la climatització. I com esmenten els companys i companyes del PSC en la seva esmena, que sigui amb l'estudi de la repercussió directa sobre la despesa energètica, per tal que el 22-23 no es produeixin les situacions d'enguany, situacions que per la majoria d'estudiants, a més, eren vitalment transcendents. No? Hi havia canvis de cicle, proves d'accés, etc., i on en alguns centres alumnes han patit cops de calor i han hagut de ser atesos. I per últim, com bé s'ha llegit als acords, proposem que aquesta administració estudiï la possibilitat d'incloure el catàleg de serveis o en la fórmula que es caigui una línia d'ajut als municipis per la creació de refugis climàtics als patis i zones comunes de centres educatius. Desitgem, doncs, que aquesta moció compti amb el suport de tots els grups i moltes gràcies. Molt bé, doncs gràcies i farem un torn d'intervencions. Comencem per el Partit Popular, senyor Gràcia. Gràcies, senyora presidenta. Bé, estem d'acord que la climatització de les escoles és important, no només per afavorir-ne el rendiment, sinó també per preservar la salut d'alumnes, professors i personal de serveis. I per això nosaltres votarem a favor d'aquesta moció. Dit això, ens agradaria fer una sèrie de comentaris. En primer lloc, necessitem eliminar el miler de barracons escolars, que estarem d'acord que no són les instal·lacions més adequades per a una climatització de la instal·lació. En segon lloc, caldria fer una auditoria de l'estat dels col·legis perquè la climatització és una ciència que exigeix un coneixement precís dels espais a climatitzar i en aquest sentit ens sembla molt adequat que un cop feta aquesta auditoria es facin les inversions per millorar l'eficiència energètica de les escoles, moltes de les quals deixen molt que desitjar. Hem de tenir clar que la responsabilitat d'aquestes inversions és de la Generalitat de Catalunya i no dels ajuntaments. La llei és molt clara i n'hi ha sentències que així ho avalen. Fins al 2013 podia haver-hi dubtes, però la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local va atribuir als municipis les despeses de conservació i manteniment dels centres que en són titulars. Per tant, ara mateix els ajuntaments estan pagant amb els recursos despeses que haurien de ser de la pròpia Generalitat. I no creiem que haguem d'augmentar més la factura de les despeses impròpies, sinó exigir a la Generalitat que prioritzi i gasti els seus recursos on cal i on li toca. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Per part de Ciutadans. Sí, gràcies, presidenta, i bon dia, diputats, diputades. Nosaltres, que avancem que votarem a favor de la proposta, però sí fer alguna reflexió de mirada més global. Tenim centres educatius a tot Catalunya, però especial a la província, d'edificis envellits i de finestres que no fan un aïllament tèrmic. I tenim un problema, bàsicament, ho dic perquè aquesta moció es centra molt a l'estiu i a la climatització del calor del mes de juny, però tenim un problema d'ineficiència energètica, bàsicament, a l'hivern, perquè tenim calefaccions que no són regulables, que és o funciona o no funciona,
calefaccions que tu passeges a centres de primària o secundària i en ple hivern o sobre les finestres o hi ha alumnes amb màniga curta, perquè ja fa moltíssima calor. I, per tant, aquesta paradoxa des de l'administració pública ara s'obliga, i amb raó, a l'empresa privada i a les famílies a reduir energia i ens trobarem edificis públics amb un malbaratament de l'energia a causa d'una deficiència en les inversions de centres educatius de l'administració competent, que és la Generalitat de Catalunya. Per tant, mirada global, que jo entenc que la recollió en el punt 2 d'aquesta eficiència energètica, bàsicament a l'hivern, perquè ens trobem novembre, desembre, gener, febrer i març, que ens trobem aquesta ineficiència energètica als centres educatius, i també compartir, no?, que aquest estiu ha sigut important a les onades de calor, ja al maig, però especialment al mes de juny, i que anirem probablement a estius més calorosos, i que també aquest estudi molt necessari de la climatització, ja parlant de calor. Però volíem fer aquesta reflexió de la mirada més general i la importància també del punt 2 de l'eficiència energètica durant tot l'any. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Passem la paraula en Com ho guanyem. Sí, gràcies, presidenta. Aquesta moció ens sembla del tot pertinent, és oportuna i és encertada, tant perquè detecta un problema i proposa solucions concretes partint d'aquest anàlisi. Per tant, ja avanço que hi donarem suport. Com així també creiem que l'esmena afegida pel Partit dels Socialistes afegeix una mirada que és important des del món local i, per tant, també manifestar públicament aquest suport. Cal impulsar aquest projecte de millora de l'eficiència energètica dels nostres centres educatius. I cal fer-ho perquè la diputada deia que aquest estiu ha estat el més calorós de la nostra vida, però probablement podem avançar-nos a que serà el més fresc del que ens queda de vida. I, per tant, partint d'aquesta premissa, quan abans actuem en aquesta resiliència climàtica, en aquesta avançar-nos en aquesta emergència climàtica, millor. Ho podem fer. Tenim l'oportunitat nodrint aquesta planificació amb fons europeus, com ja també s'avança, incorporant millores en aïllament, en climatització, i fent-ho aprofitant millor les tecnologies que avui tenim per fer-ho més sostenible també energèticament. Com deia, coincidim amb la proposta, és viable, és concreta i ens sembla que enfoca, no? I es comentava també amb les intervencions que m'han precedit, enfoca que ha de ser el Departament d'Educació qui ho desplegui, però tenim marge d'actuació des del món local per poder donar suport als municipis. Davant d'aquesta emergència climàtica hi hauria dues opcions, quedar-nos només en les desiderates, no? I fer recomanacions, suggeriments als centres de com ventilar, o posar recursos sobre la taula, que és el que proposa aquesta moció, i resoldre els problemes amb inversions en aquestes escoles públiques, que és el que proposa la moció i és el que hem fet a la ciutat de Barcelona. En definitiva, donem suport a la moció també perquè enfoca aquesta necessària transformació també dels patis com espais que van més enllà de la pròpia comunitat educativa. És important que els infants i els treballadors i treballadors de les escoles tinguin espais per treballar amb confort, per aprendre i per desenvolupar la tasca imprescindible que es du a les escoles, però també que tinguem uns patis més adequats, oberts als barris i puguin funcionar com a refugis climàtics a la comunitat de l'entorn. Amb tot això, donarem ple suport a la moció. Molt bé, gràcies. Passem la paraula a Junts. Diputada Munté. Gràcies i molt bon dia. Els antecedents de la moció que avui ens presenta Tot per Terrassa recullen perfectament quina és la situació que estem patint ja fa anys als diferents pobles i ciutats mediterrànies, amb una calor cada cop més intensa i que comença abans i també amb onades de calor molt, molt freqüents. Tot plegat té un impacte, indubtablement, sobre les persones i avui aquí ens referim i es refereix la moció molt encertadament a l'impacte que té sobre els infants i els joves en el seu dia a dia en els centres educatius. Provoca esgotament, deshidratació, fins i tot irritació de la pell per excés de sudoració. En tot cas, això afecta els joves, com dèiem, i els infants, també els professionals de l'educació, és a dir, els treballadors i treballadores. Aquest inici de curs,
que a més s'ha produït doncs, un avançament, com tots sabem, en aquest inici de curs hi ha hagut queixes per les altes temperatures que s'estaven donant a moltes aules. Si bé també és cert que s'ha intentat posar-hi remei des del Departament d'Educació doncs, de diferents maneres. En tot cas, és indispensable millorar aquesta situació, fer-ho mitjançant la implantació d'energies renovables, fer-ho treballant amb l'aïllament tèrmic i que tot això, sense perdre la vista, la repercussió sobre la despesa energètica. Ens sembla del tot oportú continuar treballant amb aquesta millora de les inversions, però volem també posar en valor la tasca i la inversió que es fa des del Govern de la Generalitat i concretament des del Departament d'Educació en aquesta matèria. Com dic, és important que s'intensifiqui en els propers temps. També trobem molt encertat aquesta línia que es demana que s'estudiï des de la Diputació de Barcelona per tal de poder anar generant petits refugis climàtics. Per tot això, donarem també tot el suport a la moció presentada. Molt bé, gràcies. Per part d'Esquerra Republicana. Sí, bon dia, gràcies, presidenta. La moció que ens porta avui el grup de Tot per Terrassa gira a l'entorn d'un dels temes que ha generat més soroll aquests darrers mesos envers el Departament d'Educació. Un soroll, sigui dit de pas, que ha estat mediàtic i interessat en aquest sentit, entenem que polititzat. Bona demostració d'això és l'acord que ha tingut l'inici de curs i la pau social que s'ha viscut aquest setembre. La climatització de les aules, però, és un element clau que ja va sortir a finals del curs passat. L'estiu extremadament càlid que hem viscut ha portat a les aules una situació insostenible. Des del passat mes de maig, que es registren temperatures superiors a l'habitual, i aquesta situació ha sigut també present durant aquest inici de curs al setembre. Conscients doncs, d'aquesta situació, des del Departament d'Educació, liderat pel conseller Josep González Cambray, han estat treballant en la situació. Així, avançant que donarem suport a la moció, volem deixar palès també alguns elements a tenir en compte en aquesta proposta. En primer lloc, l'evidència del canvi climàtic. L'augment de les temperatures és una realitat i l'estem vivint, ha quedat demostrat durant aquest estiu. Per tant, davant d'aquesta evidència no podem mirar cap a una altra banda. En segon lloc, la idoneïtat de les mesures que s'hagin d'implementar i l'acceptació en tota la comunitat educativa d'aquestes mesures. No és el mateix instal·lar ventiladors amb el corresponent perill que suposa o d'altres elements de climatització que treballar per una millora de l'eficiència energètica i de la temperatura de tots els centres públics de primària. I finalment, la corresponsabilitat dels ens locals en aquests centres de primària. Com a ens locals, sabem que en els centres de primària els ajuntaments hi tenen certa responsabilitat i tasques també a desenvolupar. Per tant, el pla o les mesures a implementar no es poden aplicar sense la corresponent col·laboració dels ens locals. Per això considerem interessant que la moció parli de la corresponsabilitat, amb la part que correspon a la Generalitat, evidentment, però la part també de suport que la Diputació ha de donar als ens locals de la demarcació. Dit això, però, donarem suport a la moció. Molt bé, gràcies. Per part del grup socialista, senyora Díaz. Gràcies, presidenta. Bon dia, bon migdia a tothom. Primer de tot, avanço el vot favorable del nostre grup a la moció i, a més, l'agraïment també per l'acceptació d'aquestes esmenes, tenint en compte i partint d'una sèrie d'antecedents. Primer de tot, tenir en compte l'element que per nosaltres, i entenc que per tothom, l'educació és un punt fonamental de la nostra societat per molts motius, però especialment em vull destacar aquesta igualtat d'oportunitats que permet entre els nens i nenes. Per tant, si l'educació és important, també ho han de ser les infraestructures escolars, els equipaments escolars. L'altre element doncs, és el canvi climàtic, que és evident, i ara parlem d'onades de calor perquè acabem de sortir de l'estiu, però tornarem a parlar, estic convençuda, d'onades de fred, i durant aquest estiu hem tingut forns, autèntics forns, a les escoles, amb l'afegit que el curs escolar aquest any ha començat una setmana abans i, per tant, les temperatures el 5 de setembre eren molt elevades. Això farà imprescindible poder tenir un pla, que és el que ha de tenir el Govern de la Generalitat. I, de fet, aquell anunci que veritablement encara no sabem si finalment es va produir de l'enviament de ventiladors als centres educatius per poder pal·liar el que estava passant contrasta
amb un pla rigorós, seriós, que precisament aquí al costat el govern valencià, presidint per en Ximo Puig, va anunciar, on es parlava d'altres coses. Es parlava d'aquesta necessitat de tenir fins i tot instituts autosuficients energèticament, amb una autosuficiència i una excedència que fins i tot podria alimentar les seves comunitats i els seus entorns. Parlava d'un pla per poder tenir aïllament tèrmic, per poder tenir tancaments com calen i tot això des del punt de vista energètic, perquè sí, s'ha de climatitzar, però a més, en el moment en el que estem, sempre hem estat sensibles, però en el moment en el que estem és evident que és imprescindible poder fer-ho amb una eficiència energètica que ens permeti tenir tot a punt, tenir aquesta climatització, però gastar el mínim possible. Bé, aquests són els motius pels quals pensem que era molt necessària aquesta moció, que la celebrem, que agraïm de nou l'acceptació de les esmenes i, per tant, nosaltres votarem favorablement. Molt bé, gràcies. No sé si la diputada Boladeres vol afegir alguna cosa. Doncs agrair el suport de la moció, però formalment procedirem a la votació. No em consta cap vot en contra ni abstenció. Per tant, quedaria per unanimitat aprovada la moció. Passem a la següent. Sí, la següent és el punt 2.4, és la moció que presenta el grup polític d'En Comú Guanyem en defensa d'una formació professional digna i de qualitat i per garantir-ne l'accés a tot l'alumnat i al llarg de la vida. Moció que incorpora les esmenes presentades pel grup del Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés, que han estat acceptades pel grup proposant. Els acords que es proposen són els següents. Primer, instar el Departament d'Educació a augmentar urgentment les places públiques de formació professional, tant de cicles formatius de grau mitjà, cicles formatius de grau superior, cicles formatius de formació professional bàsica, com programes de formació inicial per garantir l'accés a tot l'alumnat. Segon, instar el Departament d'Educació a modificar els criteris del model de preinscripció adaptant aquests a la proposta de criteris de planificació de l'oferta de formació professional FPCAT 365. Tercer, instar el Departament d'Educació a reforçar els sistemes d'orientació i acompanyament a l'escolaritat de l'alumnat matriculat, els ensenyaments secundaris obligatoris i postobligatoris, formació d'adults, especialment de l'alumnat que s'ha preinscrit a determinats cicles formatius i no ha pogut accedir a l'oferta que més s'ajusta als seus interessos i expectatives, tot preveient l'increment de docents i equipaments necessaris arreu del territori. Quart, instar el Departament d'Educació a ordenar i redimensionar el mapa de la formació professional per combatre les desigualtats territorials existents en la provisió de l'oferta de formació professional i prioritzar la creació de places a les comarques amb més dèficit de provisió. Cinquè, instar el Departament d'Educació, en coordinació amb el Departament d'Empresa i Treball, a planificar, prèvia prospecció del mercat i de consulta amb els consells de formació professional de les administracions locals i supramunicipals i dels agents econòmics i socials, la creació d'una nova oferta de formació professional de cara al proper procés d'admissió per al curs 2023-24. Sisè, instar el Departament d'Educació a promoure la continuïtat postobligatòria dels alumnats amb discapacitat i educació especial, adaptant tant les condicions d'escolarització com l'avaluació per assolir una educació més inclusiva i d'èxit en cicles de formació professional. Setè, instar el Departament d'Educació a dotar convenientment els centres d'FP de les instal·lacions i recursos materials per desenvolupar tant les noves com les actuals famílies professionals i a facilitar l'autonomia energètica i sostenible dels centres, incentivant la instal·lació de minicentrals solars i altres energies renovables per avançar en l'autonomia energètica dels edificis. Vuitè, instar el Departament d'Educació a promoure una línia de beques i d'equitat en formació professional que complementi la beca del Ministeri per cobrir les despeses de transport i residència. I novè, traslladar aquests acords al Govern de la Generalitat, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, Comissions Obreres i UGT, a USTEC, a FAC i a PIMEC, Foment del Treball, Això Català de Municipis, Federació de Municipis de Catalunya, els Consells de Formació Professional Municipals i el Consell Escolar de Catalunya. Molt bé, doncs endavant per fer la presentació, diputada Llaurador. Moltes gràcies, presidenta. Bon dia a tothom. Bé, en primer lloc, agrair les aportacions, les esmenes del Partit Socialista en aquesta moció, que ens han semblat molt adients i, per tant, els agraïm l'enriquiment del text.
Com tothom sap, la formació professional és una de les formacions amb un percentatge més alt d'inserció laboral i tot i aquestes bones dades doncs estem veient que bé, tot i també els anuncis per part de la Generalitat de que l'AFP seria una gran aposta en aquesta legislatura, ens hem trobat doncs, l'any passat, el curs passat, que 10.000 alumnes es van quedar sense poder accedir als cursos d'AFP i, a més, aquest setembre, a principis de setembre, 20.000 alumnes es van trobar també que no van poder accedir en aquells cursos on havien sol·licitat. El dia 6 de setembre, a 24 hores de l'inici del curs escolar, el Departament d'Educació va tornar a obrir la segona fase de preinscripció. Dels 15.000 alumnes que seguien reclamant la plaça, només 5.000 van seguir reclamant-la, expulsant del sistema a altres 10.000 alumnes, i d'aquests 5.000 alumnes, finalment, 1.227 s'han quedat sense plaça, tot i existir 16.000 vacants. Aquest fet doncs, ens torna a constatar la necessitat d'una planificació més acurada per part del Departament d'Educació i la creació de més places per poder cobrir demandes dels estudiants que volen cursar formació professional a Catalunya. Aquesta situació vulnera el dret bàsic a l'educació i evidencia una falta de planificació per part del Departament d'Educació a l'hora de programar l'oferta amb suficients places públiques i l'equilibri territorial ajustat a les necessitats de les persones i també del teixit productiu. La manca d'oferta de formació professional suficient i la insuficient orientació que reben els alumnes són dues de les causes d'abandonament de l'alumnat del sistema educatiu pel fet de no poder accedir a una formació que respongui als seus interessos i necessitats, alhora que impedeix que joves que han abandonat prematurament el sistema educatiu hi puguin retornar. Segons l'estadística també de trajectòries educatives que el Departament va iniciar el curs 2016-2017, entre aquest i el 17-18, un 49,39% dels alumnes durant el primer any del cicle formatiu de grau mitjà abandonen o fracassen. Aquestes xifres es van reduir durant la pandèmia en un 41,4%. I aquestes dades confirmen la insuficient orientació que reben els alumnes, la mala distribució territorial dels centres educatius d'AFP i la falta d'encaix entre les expectatives que els joves tenen en aquestes formacions i la realitat dels estudis que acaben cursant. En resum, el nostre grup polític creu que Catalunya ha d'apostar decididament per la formació professional, una aposta que ha d'anar acompanyada de recursos econòmics i de mesures per solucionar la situació de milers de joves que no tenen assignada plaça per continuar els seus estudis, així com garantir la igualtat d'oportunitats, la formació al llarg de la vida i lluitar contra la segregació escolar. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, diputada. Obrim un torn d'intervencions per al posicionament. Senyora Boladeras. Moltes gràcies, senyora presidenta. Nosaltres doncs, compartim fons, compartim fi i compartim les esmenes que ha fet el grup socialista a la proposta. Per tant, avancem que votarem profundament a favor. Molt bé, gràcies. Per part del grup del Partit Popular, senyor Gràcia. Gràcies, senyora presidenta. Bien, yo no les voy a aburrir con cifras, pero sí que les haré un par de apuntes sobre la matriculación de la AFP de este curso. La mitad de los 20.000 solicitantes se quedaron a priori sin plaza y los problemas de gestión de datos, supuestamente por fallos informáticos, hacían que los alumnos tardasen demasiado en saber si tenían concedida una plaza en un centro determinado. No es normal empezar el curso con alumnos sin saber si tenían plaza y dónde la habían solicitado. Lo que podía salir mal ha salido peor. Era difícil superar el desastre del curso pasado, pues se ha conseguido y con creces. Prueba de ello son las grandes colas en los centros de referencia, como es el caso de Barcelona Escola del Treball. Nosotros votaremos a favor de la moción, pero sí que permítanos hacerles algunas críticas. Primero, el grupo que propone esta moción es corresponsable porque dirigen el Consorcio de Educación de Barcelona. Hagan el favor de no seguir haciendo de gobierno y de oposición como hacen en el Gobierno de España o como otros hacen en el Gobierno catalán. Es de ese pésimo gusto hablar de estos temas como si se fuese absolutamente ajeno a los mismos. Y segundo, ustedes son el socio preferente de los pasados presupuestos de la Generalitat. Si uno es el socio preferente, luego no se puede quejar como si no los hubiese apoyado o aprobado. Como parece que volverán a ser el socio preferente, pues pueden pedirle todo lo que pone la moción a la señora Albiach para que condicione las cuentas del Gobierno catalán.
presentar esta moción en la Diputación, para nosotros, en nuestra opinión, es puro postureo electoral. Muchas gracias. Molt bé. Passem la paraula a Ciutadans. Sí, endavant. Sí, gràcies, presidenta. Bon dia a tothom. És habitual en molts ajuntaments i voluntat en els que no disposen establir protocols d'absentisme escolar, molt especialment en el tram de l'educació secundària obligatòria. La lluita contra l'absentisme d'avui és la lluita contra el fracàs i la marginalitat de demà. Però amb el que no comptaven eren que en aquesta lluita avui està topant amb la pròpia administració, en aquest cas l'autonòmica, incapaç de donar recorregut als esforços no només dels propis alumnes, sinó de professors, pares i, com ja he dit, de l'administració local i els seus operadors en l'àmbit social. Molta d'aquesta feina se'n va en orris per manca de capacitat de gestió d'un problema del que ens van assegurar l'any passat que quedaria resolt. Aquesta capacitat, aquest cop en forma d'incapacitat, cal significar-la especialment en la figura del conseller González Cambray, més ocupat i preocupat en tensionar el món educatiu que en buscar solucions pels joves amb voluntat d'aprendre, però amb mitjans insuficients i, per tant, condemnats a una perspectiva laboral plena d'interrogants. Voldríem afegir que el nostre grup, en sintonia amb el compromís amb la formació professional a casa nostra, ha presentat els darrers mesos i a diferents poblacions de Catalunya una moció demanant potenciar la formació professional dual, aquella que acompanya la formació teòrica pràctica dels centres escolars amb treball real a empreses del sector relacionat amb l'àmbit escollit. Val a dir que ha estat majoritàriament acceptada. No direm més el que s'ha dit. La moció i la intervenció de la diputada són prou gràfiques respecte de la situació que ens ha portat on som. Però permeti'ns que des d'aquí fem un crit per salvar els joves d'avui i la seva ocupació de demà i que els permetrà viure d'acord amb els seus somnis. En definitiva, un crit a salvar la formació professional a Catalunya. Lògicament, donarem recolzament a la moció. Gràcies. Molt bé, gràcies. Passem el torn ara a Junts. Joan Carles Cañizares, García Cañizares. Gràcies, presidenta. Molt bon dia a tothom. Ja anunciem que ens abstindrem a la moció presentada perquè, malgrat en una gran part estem a favor, entenem que hi ha algunes incerteses en el text de la moció i també entenem que s'està fent un esforç per part del Departament d'Ensenyament de la Generalitat a crear més places i a donar més sortida al que és la formació professional. Sobretot perquè tots plegats entenem que la formació professional és imprescindible per fer funcionar l'eix de l'economia i de la societat. Segurament una de les necessitats que més tenim al país és justament gent formada per poder accedir a llocs de feina a cada un, a la demarcació, a cada un dels pobles al país. Per tant, diguem-ne que, perdó, tots plegats pensem que formar-se professionalment amb aquests mitjans i no ser com la cosa ben vista a la societat i moltes vegades fins i tot a l'administració és fer estudis superiors, anar a la universitat, quan realment la societat ens està demanant dia a dia que la formació professional doncs formi persones, perquè no serveix que tothom sigui doctor o llicenciat si no hi ha persones que tiren endavant. Però malauradament, i per això celebrem que avui tornem a parlar de formació professional en aquest plenari, malauradament sempre ha semblat, i encara ho sembla, una formació de segon, aquell lloc on van les persones que no tenen capacitats per arribar a estudis superiors universitaris. Per tant, ho celebrem. Però també demanem l'esforç de la societat i de les administracions per donar-li més valor. Dèiem que pensem tots plegats que és imprescindible, però a vegades només ho pensem. Sovint costa posar al damunt de la taula la necessitat i, a més, donar-li valor social a aquest tipus de formació. Segurament, quan estàs decidint a una edat molt temprana que passaràs per la formació professional i no aniràs al batxillerat, hi ha tot un seguit de forces que estan demanant que no ho facis perquè això no és el que va bé professionalment, quan no és cert. Per tant, avui ens abstenim pel que deia, però pensem i demanem que tots plegats pensem i repensem com és d'important la formació professional i ho fem públic, ho fem explícit. I aprofito, doncs, ja em coneixeu, per citar en Pere Caldés avui. Avui en Pere Caldés faria 110 anys, va néixer el 29 de setembre de 1912,
I ell té una frase en un llibre que es diu Discreció, que els hi recomano, que diu, varen convidar-lo a pensar i digué que no volia donar molèsties, que ho pensaria a casa. No ho pensem a casa, no siguem discrets amb la formació professional perquè és imprescindible i tots plegats som conscients de que és imprescindible. Fem l'esforç d'insertar-ho bé a la societat i de defensar-ho bé des de les administracions. Per tant, insisteixo, el nostre vot abstenció i d'acord amb que es faci un esforç per tots plegats per aconseguir donar-li valor a la formació professional. Gràcies. Molt bé, gràcies. És el torn d'Esquerra Republicana. Sí, endavant. Moltes gràcies, presidenta. Aquesta moció és un recull de dades inexactes, incorrectes i d'altres tretes de context per esdevenir un còctel apocalíptic d'aquesta situació. Però abans d'entrar en detalls amb xifres, volíem fer un parell de puntualitzacions. Una és l'avançament escolar. Aquest avançament escolar està recolzat per diferents estudis i informes i que, a més, és una de les mesures per avançar cap a la igualtat en les famílies vulnerables. I en quant a la segona qüestió, pel que fa a la reducció de l'hora lectiva, aquesta mesura tenia un cost de 170 milions d'euros, que no es va disposar d'aquesta quantitat fins que a l'agost no es va poder ampliar el sostre de dèficit. Un cop el departament va poder disposar d'aquesta quantitat, doncs és quan s'ha pogut tancar l'acord amb els sindicats sense esperar a la creació o tancar uns nous pressupostos. En resum, en un any i mig, el conseller González Cambray ha aconseguit revertir una retallada que fa 10 anys que no s'hagués hagut de produir. I ara sí puc entrar en xifres. Primer de lloc, ens agradaria saber les xifres que vostès obtenen dels 20.000 alumnes, perquè realment aquesta dada no és la que consta dintre d'aquest departament. En els cicles formatius de grau mitjà, el 13 de setembre, a l'inici de la segona fase, hi havia 10.656 places vacants per 8.752 sol·licituds pendents d'assignació o que havien renunciat. Ara podria citar tots els cursos que hi ha de grau mitjà i de superior en els quals hi ha vacants, però crec que no és el cas. Però més enllà de les xifres, Educació el que ha fet també ha sigut incrementar exponencialment l'oferta de places en coordinació amb empresa per ajustar i adaptar el mercat laboral i la formació. Per aquest curs s'ha incrementat l'oferta més que en els 5 últims anys i si sumem el creixement dels 2 últims anys és més gran que els 12 anteriors. També la millora del procediment per garantir que alumnes de quart d'ESO tinguin plaça garantida, perquè garantir una plaça per l'alumnat de continuïtat és una mesura que es pren per primera vegada i que contribuirà a reduir les taxes de l'abandonament escolar a la postobligatòria, que és el que abans vostès comentaven. El 98,2% de l'alumnat de continuïtat ha obtingut una plaça entre les seves opcions demanades. Són més de 30 punts que el curs passat. El 90% és en la seva primera opció. Les dades també apunten a que l'alumnat de no continuïtat també ha pogut aconseguir una plaça entre les seves opcions demanades. I tot així, finalitzada la segona fase, encara restaran un gran nombre de places vacants. El 40% de l'abandonament escolar també és una dada que tampoc s'ajusta a la realitat, ja que s'ha avançat molt des de l'any 2016 en la que vostès a la moció fan referència. I només per aquest curs s'han incrementat en 1.022 les dotacions de professorat per l'FP a Catalunya. En quant als acords que vostès hi posen, podem dir que des de la Comissió Rectora del Sistema de Formació i Qualificacions Professionals de Catalunya es treballa amb una visió de la formalització professional integrada, flexible, modular i capitalitzable al llarg de la vida. També podem dir que per aquest curs s'incrementa de 6 a 35 les dotacions de personal docent orientador per a aquells centres que amb una àmplia oferta de formació professional. També en l'apartat quart podem dir que la perspectiva per la planificació de l'oferta cada vegada s'ajusta més a les expectatives i necessitats de les persones, dels territoris i dels sectors productius i de serveis. Per tant, des de l'Agència també del Sistema de Formació i Qualificació Professional s'estan definint els mecanismes i les eines per fer la prospectiva. Com es pot veure, ens podem sentir molt orgulloses de tota la tasca que està fent el conseller González Cambray. Per últim, ens instem a col·laborar i a fer propostes. Ens instem a millorar tot el que sigui millorable, però des de la realitat, no des de l'oportunisme i la creació de relats que res tenen a veure amb la realitat. Per tant, per tot l'exposat, igualment el nostre grup s'abstindrà a la moció proposada. Molt bé, doncs gràcies.
Passem la paraula al grup socialista, senyora Díaz. Gràcies, presidenta. Abans d'entrar en la moció, tot i avançant que nosaltres també votarem favorablement, hem presentat esmenes, estem també molt agraïdes per l'acceptació de les mateixes, sí que voldria dir, a moda de reflexió, que una de les virtuts o una de les principals virtuts per governar és l'humilitat. No hi ha cap govern que ho faci tot bé, ni tot perfecte, ni tot de Déu. I quan detectem el que hem detectat aquest començament de curs amb l'AFP, el millor és fer la foto real, fer la diagnosi, i a partir d'aquí resoldre problemes, intentar fer el que acabem de sentir, no? Fer un dibuix d'una realitat o d'una situació que no es correspon amb la realitat i fins i tot dir que aquesta moció conté dades inexactes crec que no és del tot correcte. Però dit això, crec que l'important és que puguem avançar perquè segurament en els postulats i en els elements sí que estarem d'acord. Jo crec que hem de partir dels acords per intentar veure com es poden resoldre els problemes reals que sí que els tenim perquè els hem vist i els hem patit. Crec que el més important és que crec que estem d'acord tots i totes que l'AFP i l'aprenentatge al llarg de la vida són un dret de ciutadania. Abans parlàvem també d'educació, tan important per la nostra societat i en aquest cas en concret, a banda de ser important, és que ens permet, fins i tot en economies de la incertesa i del canvi, com vivim ara, ens permeten tenir eines que són claus per mantenir, per millorar l'ocupació, per poder accedir a treballs dignes i per fer també la seva funció d'ascensor social. Això és molt important i ens permet, a més, un creixement econòmic més sòlid i més compartit. També es deia abans, per part d'un dels portaveus que m'han precedit en l'ús de la paraula, que el nostre país és ben curiós, perquè tu, quan compares les dades amb la resta d'Europa, veus que un país com Alemanya doncs té un repartiment entre aquelles persones que tenen uns estudis més justos o que tenen una FP, tenen uns estudis mitjans o tenen una titulació universitària. Aquí o són universitaris o la veritat és que tenen uns estudis que bueno, doncs no arriben a la mitja que esperarien per poder aspirar a aquest treball digne, aquest treball en unes condicions que són les que ens mereixem i esperem. Per tant, encara hem de fer molta feina. Sabem que hem de fer molta feina i també aquí a Catalunya s'ha de tenir un pla que pugui aconseguir el que volem, poder donar respostes a les demandes i necessitats que tenim a la nostra societat. De fet, quan els alcaldes i alcaldesses visitem els barris i les activitats, moltes vegades ens trobem que en aquestes activitats ens diuen que els perfils que estan buscant no els acaben de trobar. Per tant, no acaben de casar l'oferta amb la demanda i és ben trist, en un moment com el d'ara, que hi hagi persones que estan en recerca d'ocupació, que hi hagin llocs de treball que s'han d'ocupar però que no acaben d'enganxar aquests perfils que necessiten. D'una altra banda, una altra realitat és que entre 2020 i 2021 el govern de Pedro Sánchez ha transferit 86,2 milions d'euros per poder modernitzar la formació professional aquí a Catalunya. Volem destacar que la transferència de 32 milions per la creació de 17.126 places ordinàries i 3.300 noves places plurilingües són molt importants i, per tant, Catalunya en aquest moment sí ha rebut el finançament del Ministeri d'Educació i FP per poder crear 20.425 places noves sense que el Departament d'Educació hagi fet constar quantes ha creat. I és important també, quan arriben aquests diners, que moltes vegades ens queixem que no arriben, quan arriben, a què es destinen, quantes places s'han creat i si aquestes estan repartides d'una manera uniforme entre el territori, intentar, el que deia abans, doncs, casar oferta amb la demanda. Aquestes són qüestions importants i aquesta moció jo crec que doncs, tu les adreça. És necessari parlar de l'AFP, és molt important per nosaltres. Ho és en una economia de crisi amb la que estem, però ho és sempre perquè és garant d'igualtat d'oportunitats al llarg de la vida. Per això votarem a favor. Molt bé, gràcies. No sé si per part del grup que ha proposat vol afegir alguna cosa. Sí, gràcies. Bé, sí que voldria contestar alguna cosa molt breu al representant del Partit Popular. Doncs, en primer lloc, dir-li que l'Ajuntament de Barcelona és un ajuntament important, però estem parlant aquí, en aquest cas, de tota la província, no? I de vegades ens queixem de centralisme o de personalisme i no només estem parlant aquí de Barcelona i tot i així actualment a Barcelona fa de campus de l'AFP del país perquè té dos instituts d'AFP en obres, un de logística al port i un d'esports que s'està pagant des de l'Ajuntament de Barcelona al 100%, tot i que no
no els hi tocaria a l'Ajuntament de Barcelona pagar-ho, no? Per tant, s'està fent feina i, a més, aquest consorci que hi ha, que entenem que és important que hi sigui, entre la Generalitat i l'Ajuntament, l'Ajuntament de Barcelona té el 40% i el nostre grup polític té només dues places de les 10 que hi ha en el consorci. Dit això, nosaltres compartim també les paraules que comentava la Pilar, no? De que no, cap govern ho fa tot perfecte. És veritat que tenim una problemàtica real de que falta apostar més per la FP, que hi ha hagut una problemàtica real de que falten places, de que han quedat molts alumnes fora, de que hi ha alumnes que han començat els cursos tot just ara, amb molt de retras, i per tant, coses a millorar n'hi ha moltíssimes, les hem explicat, i del que es tracta és de que totes les institucions i tots els grups polítics ho acceptem, primer acceptem la realitat, tinguem la mateixa diagnosi i podem treballar-hi plegades perquè això es reverteixi el més aviat possible. Gràcies. Molt bé, gràcies. Diputada, faríem el torn de la votació, encara que ja s'han pronunciat, però perquè quedi constància. Vots en contra de la moció? Abstencions? Junts? I Esquerra, no? D'acord. I a favor la resta de grups. Per tant, quedaria aprovada per una àmplia majoria. Passem a l'última moció. Permís. Sí. Punt 2.5, moció que presenta el grup polític i Ciutadans, Partit de la Ciutadania, per recolzar el soterrament del cablejat aeri dels municipis de la província de Barcelona. Els acords proposats són els següents. Primer, instar el govern de la Diputació de Barcelona a implementar un pla específic d'ajudes econòmiques per al soterrament o minimització de l'impacte visual del cablejat aeri i l'existent en les façanes dels edificis dels conjunts històrics i artístics i o béns d'interès cultural existent als municipis de la província. Segon, instar el govern de la Diputació de Barcelona a estudiar la possibilitat de signar convenis de finançament per al soterrament i minimització de l'impacte visual del cablejat existent entre els municipis, empreses operadores i la mateixa Diputació de Barcelona. Tercer, instar el govern de la Diputació de Barcelona a elaborar una ordenança tipus que reguli les obligacions de les empreses de telecomunicacions en el sentit de que donin complida compte del caràcter excepcional del cablejat aeri i, sent impossible el soterrament, adoptin les mesures oportunes perquè el cablejat que hagi de fixar en les façanes dels edificis tingui un impacte visual mínim. I quart, donar trasllat d'aquests acords als ajuntaments i consells comarcals de la província de Barcelona. Molt bé, gràcies per fer la presentació, senyor Tobar. Gràcies, presidenta. Bien, este grupo hoy eleva a consideración de este pleno una demanda de la ciudadanía y una reivindicación del municipalismo, y es trabajar para corregir la actual configuración del tendido del cableado de las operadoras, de las empresas operadoras en los sectores básicamente de eléctricos y de telecomunicaciones. Este es un problema que afecta al conjunto de municipios, ya sean grandes o pequeños, y que aborda dos problemas que son importantes, como es el de la contaminación visual, el impacto visual que tiene el cableado en nuestras ciudades, pero también aborda el tema de la seguridad, ya que esta configuración actual del cableado aéreo en nuestras ciudades, pues bueno, como consecuencia de situaciones climáticas adversas, como pueden ser temporales, pues ya han producido en numerosos municipios problemas de seguridad, poniendo en riesgo a personas y edificios. El momento de presentación creemos que es el adecuado. Esta moción se presenta al amparo de la reciente aprobación de la Ley General de Telecomunicaciones, la Ley 11/2022, y nosotros entendemos que esta ley, en algunos de sus artículos, por ejemplo, el artículo 45 o 49, da cobertura a los municipios para poder conveniar, incluso para poder condicionar las nuevas instalaciones de las empresas operadoras en los municipios. Y es por ello que no solo desde los municipios se está trabajando en este ámbito, sino que desde las propias diputaciones provinciales, varias diputaciones provinciales ya han iniciado una serie de programas y de trabajos para, junto con las empresas operadoras, intentar corregir esta situación, como digo, que se produce en nuestros municipios. No voy a enumerar las diputaciones, hay varias diputaciones, está Málaga, está Almería, está Sevilla y está Badajoz, por ejemplo, que sí que quiero que quede constancia porque es una de las pocas diputaciones que ya ha aprobado un programa concreto para corregir el cableado aéreo
en la provincia de Badajoz y que ya la ha dotado presupuestariamente con 300.000 euros. Por todo esto que hemos comentado, nosotros entendemos que la Diputación de Barcelona ha de implicarse en esta problemática y la moción que presentamos, que ya fue una moción que presentamos en junio y que a petición del grupo de Junts per Cat para estudiar el posible impacto económico que podía tener para la Diputación, dejamos encima de la mesa y la volvemos a presentar en este pleno, solicitamos básicamente, ya tal y como se ha leído por secretaría los acuerdos, dos cuestiones básicas. Una que es que la Diputación elabore una ordenanza tipo que ayude a nuestros municipios a implementar todas las posibilidades o todas las medidas que permite la actual ley de telecomunicaciones en el ámbito de la ocupación de la vía pública por las empresas operadoras y en el ámbito del planeamiento urbanístico y, por otra parte, estudiar fórmulas de cofinanciación con los municipios y con las empresas operadoras para corregir la actual situación del cableado en los municipios y para también impulsar las nuevas instalaciones que sean lo menos agresivas posibles. Y por todas estas cuestiones que les he planteado, nosotros elevamos a consideración del resto de grupos la aprobación de esta moción. Gràcies. Molt bé, gràcies, diputat Tobar. Comencem el torn d'intervencions per al posicionament. A la diputada Boladeras. Moltes gràcies, senyora presidenta. Nosaltres intervenim només per avançar que estem d'acord en la voluntat d'aquesta moció, però que pensem que cal profunditzar molt en el pla d'execució i, per tant, ens abstindrem. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Per part del grup del Partit Popular, diputat Gracia. Gràcies, senyora presidenta. Bien, nosotros el objetivo de la moción lo compartimos. Es evidente que los vecinos quieren tener accesibles los servicios de telecomunicaciones y que los edificios o barrios con valor patrimonial no pueden, no deben quedarse al margen. Ya se ha comentado, la futura reforma de la Ley General de Telecomunicaciones ha abierto una ventana de oportunidad para que las ordenanzas municipales exijan a las operadoras para futuras ampliaciones de la red y mejora de las existentes. Pero lo que a nuestro entender debe quedar claro es que las operadoras de servicios deben ser quienes asuman el coste de cumplir estas normas y que lo que tenemos que hacer es revisar las regulaciones. Entendemos que la ayuda de la Diputación se correspondería a la realización de mapas del cableado a soterrar y otro tipo de estudios técnicos y debería quedarse aquí. No obstante, nosotros votaremos a favor de la moción. Molt bé, gràcies. Per part d'en Comú Guanyem, sí, diputada Llaurador. Gràcies. Com bé denuncia la moció de Ciutadans, milers de línies de cables generen als nostres pobles i ciutats contaminació visual a les façanes dels seus edificis i si bé és cert que la llei 9/2014 recomana la instal·lació de cablejat de manera soterrada, les empreses instal·ladores no ho acostumen a complir. Aquest fet acaba generant situacions amb línies de cables enganxats de 10 en 10 i de 20 en 20 per les façanes dels edificis, tallant els pisos per la meitat fins a arribar al de la vora i la situació generada pel fet que les empreses instal·ladores, quan rebran una baixa d'usuari, no en retiren la instal·lació, deixant a la vista un cablejat obsolet en desús, tot i l'obligació recollida a la llei de les telecomunicacions. La retirada d'aquestes infraestructures obsoletes només es fa efectiva en casos molt puntuals i de manera molt lenta. A més, cal remarcar que això també passa en edificis catalogats com a bé cultural d'interès nacional o local, tot i l'existència de la Llei de Patrimoni Cultural Català que ho prohibeix. L'Estat espanyol ha aprovat una nova llei de telecomunicacions que obliga els operadors a fer ús de les canalitzacions subterrànies per la instal·lació i explotació de xarxes i obliga al desmuntatge de cablejat anterior quan l'operador acabi amb un servei o client canvi de companyia. I tot i aquestes millores aportades, ja vam manifestar nosaltres a la tramitació de la llei que el text és insuficient perquè aquestes actuacions no tenen caràcter retroactiu i no es té en compte l'autonomia local. Consideràvem que la nova llei hauria de dotar més autonomia als ens locals per decidir mitjançant les seves ordenances les condicions de desplegament aeri i sobre les façanes dels edificis. Per últim, volem remarcar que aquesta problemàtica no es resoldrà si les empreses instal·ladores i subministradores de serveis de telecomunicacions no inverteixen recursos. Compartim en part la moció que presenta Ciutadans en el sentit que demana que la Diputació elabori una ordenança tipus que reguli les obligacions de les empreses de telecomunicacions, però la moció no fa cap esment a la responsabilitat de les empreses subministradores en els seus acords, les quals han estat realment les responsables d'aquesta situació. I són, per tant, aquestes empreses que haurien d'assumir
amb els seus beneficis desorbitats justament i no les administracions públiques amb els diners de la ciutadania. Alhora creiem que la Diputació sí que podria elaborar un mapa de punts negres i treballar conjuntament amb les administracions competents i les instal·ladores per minimitzar la contaminació visual als nostres pobles i ciutats i garantir unes telecomunicacions del segle XXI, tal com han fet altres països de la Unió Europea com Alemanya. Dit això, doncs, el nostre vot en aquest sentit serà una abstenció. Gràcies. Molt bé, gràcies. Ara passem la paraula a Junts, al diputat Pere Pons. Gràcies, presidenta. Bon dia a tothom. Votarem en contra, però ho exposarem perquè, com s'ha anat dient, no és fàcil. Primer que tot, diputat Tobar, disculpes perquè no han sigut prou celerosos amb la resposta de la moció, amb el tema del nada i tornada, perquè s'ha pogut millorar. No? Li van demanar que retirés el ple del juny del 22, el ple que vam fer, perquè justament el mateix dia es publicava la nova llei que havia sortit, la 11-2022. Nosaltres també estàvem una miqueta expectants plantejant que aquesta nova llei no només es dedicaria a la implantació, al desplegament i aquest impuls, sinó que també vindrien línies en com es fa amb el tema dels nous soterraments. Sí que és cert que és molt complexa perquè bàsicament anem impulsant noves tecnologies i mentre tenim abonats amb les antigues tecnologies no anem retirant les línies, amb la qual cosa ens podem trobar que tenim encara fibra digital quan algú encara té ADSL o té tecnologies analògiques. Per tant, es fa molt difícil i mentre anem tenint el cablejat vell de l'un i de l'altre. Per tant, nosaltres sí que volíem exposar els motius del perquè i fer la reflexió. D'entrada, la proposta té criteri, té sensibilitat, té voluntat de millora en el paisatge urbà i sobretot garantir unes condicions de garantia del servei. Per tant, en el fons, no podem pas estar en contra. Però el problema del cablejat no només és la telefonia, tenim també baixa tensió, tenim enllumenat públic, tenim les xarxes de comunicacions, que realment no tenim un operador per sort, sinó que costem a dir dos o tres operadors de mitja i altres serveis. I moltes d'aquestes instal·lacions no són compatibles, amb la qual cosa no podem fer una canalització, sinó que l'enllumenat va per una, la fibra va per una altra, la baixa tensió va per una altra, i és una cosa difícil i complexa. Per tant, a la vista del que se'ns va demanar, que s'instal·li el govern de la Diputació a implementar un pla específic d'ajudes econòmiques, entenem que aquestes ajudes són complexes. Un metre lineal de rasa, en aquests entorns que bàsicament si estiguéssim parlant serien de casc antic, estem al voltant d'uns 150 euros metro lineal. Només per fer una proporció així anecdòtica, si tinguéssim 1 milió d'euros que el volguéssim destinar als 311 ajuntaments, ens sortiria 20 metres lineals de rasa. Amb 20 metres lineals de rasa per cada ajuntament tindríem 1 milió. Qualsevol actuació d'aquest estil, com que és de punt a punt o de caixa a caixa, de seguida estàs parlant de 200-300 metres. Clar, això significaria que hauríem de fer una dotació econòmica que entenc jo que se'ns escapa i més que potser no correspon pròpiament a la Diputació i en tot cas després amb quina companyia treballes, no? Si és la companyia tradicional, si són noves companyies, per tant, se'ns fa complexa el tema econòmic. A la segona, que era instal·lar la Diputació a elaborar una ordenança que reguli les obligacions de les empreses, aquí era on nosaltres estàvem més expectants i enteníem que havíem de fer-hi alguna cosa, potser no ha de ser l'ordenança, però començar amb aquests estudis previs d'analitzar els punts negres o allà on podem treballar. Clar, la normativa d'aquesta nova llei que s'ha aprovat el 28 de juny continua amb la línia d'impulsar, facilitar la instal·lació i quan tu arribes amb el tema de què s'ha de fer, diu, en los casos en los que no existan dichas canalizaciones o sea posible o razonable su uso por razones técnicas, los operadores podrán efectuar despliegues aéreos siguiendo las previamente existentes. Per tant, aquí bàsicament la feina que hem de tenir, entenc jo, és amb els nous projectes d'urbanització, amb les noves actuacions, incidir que els projectes tinguin les canalitzacions i és que llavors sí que es pot obligar, com diu el punt 8, los operadores deberán hacer uso de las canalizaciones subterráneas. Jo crec que ens hem de centrar més en el futur, en les noves canalitzacions i gastar diners en aquestes línies que no pas pagar per retirar aquests cablejats que d'entrada, si fossin coherents, en el moment que es donen de baixa els últims abonats, haurien de retirar. I en aquesta línia sí que tenim ajudes, el Pla General d'Inversions, molts dels projectes que són per fer obres d'urbanització o els destinen, i aquí sí que es podem incidir en les canalitzacions, i també hi ha altres línies com la resiliència, amb els temes dels enllumenats i aprofitar no només amb l'eficiència, sinó també en resoldre aquest tema de paisatge. Per tant, recollim els suggeriments...
Sí, va. Ja acabo. Votarem en contra, tot i que recolliríem els suggeriments per veure si podem treballar en alguna altra línia, tot i que sigui l'ordenança. Disculpi. Molt bé, està ben explicat i entenc que és l'àrea, no, que porta els temes, però per fer una mica més equilibrat les intervencions. Passem la paraula a Esquerra Republicana. Sí, endavant. Per això, sí. Primer de tot, donar les gràcies perquè hi ha hagut, en tot cas, diàleg amb el partit que ha presentat la moció. Nosaltres estaríem d'acord amb quasi tot, però dues o tres consideracions. Primer de tot, en el diputat, a més el que acaba de parlar, totes les obres noves d'urbanització, totes van soterrades, perquè la llei d'urbanisme ja ho diu així, per tant no cal que aquí ens hi posem. Jo crec que aquí estem parlant d'urbanitzacions que a vegades venen dels anys 60, estic parlant que tots tenim urbanitzacions en els nostres pobles, barris, que tenim cables, no solament de telecomunicacions, sinó d'electricitat, que amb baceres d'un metro i mig i que, com ell qui diu, no s'hi pot arribar a passar quan passa una cadira de rodes. Per tant, jo crec que aquí sí que és una qüestió que tots plegats com a administracions hi tenim que posar, perquè això és molt important. És evident que val molts diners això, però per això nosaltres sempre parlem de tres potes, l'administració juntament amb els ajuntaments, que són els competents per actuar sobre la via pública, i a més les instal·ladores o les companyies que porten tant l'enllumenat públic, o sigui, tant l'electricitat, bàsicament, com les telecomunicacions. Per tant, jo crec que nosaltres també ens abstindrem perquè per prevenció, diguéssim, pressupostària i per responsabilitat, com que no sabem exactament el volum que això representaria en la nostra demarcació, però sí que no ens podem deixar-ho a part i deixar-ho, mira, ja n'hem parlat, més fent una reflexió que, i perdoneu, les dues anteriors, com que pagàvem els altres, les hem aprovades, i aquesta, com que paguem nosaltres, sembla que la deixem sobre la taula. I us ho dic aquí entre tots plegats perquè al final la responsabilitat és nostra. Per tant, no estaria malament que la Diputació de Barcelona fes un estudi, que la cotés econòmicament i que, escolteu, totes les coses no es fan en un any, però en 20 anys a vegades sí que es fan. I per tant, imagineu-vos per un moment, solament vull que tanqueu els ulls un moment, imagineu que bona part de la nostra demarcació no hi hagin cables. El canvi substancial de l'espai públic seria, us ho dic així, brutal. Per tant, jo crec que és una qüestió a estudiar. I tot i així, donem les gràcies per haver-ho presentat. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, diputat Pujol. Fem l'última intervenció per part dels grups, en aquest cas el socialista, senyora Díaz. Gràcies de nou, presidenta. Doncs aquesta és una moció ben curiosa. Nosaltres anuncio que votarem en contra i el 99% de les vegades que votes en contra ho fas perquè estàs en desacord o molt en desacord. Però no és el cas en aquesta moció perquè pensem que és ben intencionada, perquè adreça un problema que és real, que preocupa als municipis, ajuntaments, a la ciutadania en general. Ho podem veure en molts barris, ara estic pensant especialment d'allà d'on venim, no? Que també doncs, tenim aquest continu urbà amb barris molt poblats, molt densament poblats, però també passa en altres indrets i en altres municipis on tenim un cablejat que doncs, és un embolic en els nostres barris. No exclusivament cablejat de telecomunicacions, infraestructures de telecomunicacions, també podem veure que tenim d'elèctrics i crec que és important que a banda de si prospera o no prospera la moció, doncs tinguem el compromís de treballar-ho, d'enfocar el problema, de veure on tenim aquests punts que poden ser més negres, més foscos en el nostre territori i de veure també com podem acompanyar els municipis de la nostra demarcació, de la nostra província, perquè en aquest cas hem de fer pinya. Ara, també és veritat, i això és el que explica el nostre vot en contra, que ens passa que moltes vegades i molt sovint aquestes empreses, tant de telecomunicacions com les elèctriques, fan el que volen, crec que ens ho podem dir així de clar, no? És que fan el que volen i per tant estan sempre preparades per rebre els grans beneficis perquè els tenen, perquè saben que és el que facturen al llarg de l'any, però després no els agrada pagar els costos del que significa aquesta retirada del cablejat o fins i tot de fer les coses bé. Hem de vigilar perquè tindrem noves infraestructures de telecomunicacions perquè s'anuncien el 5G, que de fet ja el tenim aquí,
i que bueno, doncs, suposen unes noves antenes que són més petitonetes, però que en el fons també, tot i que esperem que sigui amb poc cable, però tornarem a veure cables. I molt em temo que aquesta llei, que és molt garant també, de que es puguin desplegar, perquè no podem entendre el món d'avui sense tecnologia i perquè és molt necessària per moltes coses, també per fer-nos la vida més feliç, perquè entren als hospitals, perquè podem entendre millor amb la teleassistència, aquesta tecnologia tan necessària que requereix d'aquest desplegament d'infraestructures, i amb aquesta facilitació doncs moltes vegades s'agafen a l'excepció i acaben fent doncs, un caos terrible en els nostres barris, i nosaltres som els responsables de vetllar que això no passi. Per tant, en aquests termes, nosaltres no la podem votar perquè pensem que amb diners públics no podem fer-li la feina a empreses que tenen molts beneficis i que una part d'aquests beneficis els han de destinar a poder corregir tot això. Però dit això, sí que és cert que jo crec que el compromís del govern és ferm en recollir aquest esperit i en continuar treballant, en aquest cas, amb la resta de grups per veure com podem fer pinya i com podem començar a adreçar aquest tema que no serà, i endreçar aquest tema que no serà fàcil. Molt bé, no sé si per part del senyor Tobar vol afegir alguna cosa breument. Sí, gracias, presidenta. Me sabe mal que no se apruebe esta moción. Quiero agradecer al Grupo Popular, que ha sido el único grupo que nos ha dado su apoyo. Coincido con algunos de los argumentos que han dado el resto de grupos para justificar que no apoyan esta moción. Por ejemplo, el tema de la financiación. No podemos obligar a las operadoras. Yo ya entiendo, nosotros hemos puesto en la moción que las operadoras deben participar en la cofinanciación, pero es que la Administración Pública, el legislador, no nos ha dado instrumentos para obligar que sean las operadoras las que financien el soterramiento de las instalaciones. Con lo cual, la única vía posible que tenemos es el convenio. Por eso tampoco nosotros especificábamos la parte de financiación que tenía que asumir la Administración Pública a través de Diputación de Barcelona o los municipios y las operadoras, porque entendemos que sí que habrá municipios en los que las operadoras tienen grandes beneficios de esas instalaciones y habrá otros en los que no, en los que está dando un servicio público a la ciudadanía que no reporta un beneficio a la operadora. Por lo tanto, el tema de la financiación era complejo. No se podía dejar, si queríamos ser rigurosos, dejarlo en manos exclusivamente de las operadoras. Eso por una parte. Y eso ha sido lo que ha justificado el voto de abstención en contra de muchos de los grupos. Si una moción ha tenido la posibilidad de ser enmendada, ha sido esta, llevada desde junio presentada, la conocían los grupos. Nosotros estábamos abiertos a que se hubieran incorporado otro tipo de instrumentos como es el diseño de un mapa de puntos negros. Lo podíamos haber introducido en la moción y, evidentemente, tampoco pretendíamos con la moción que una situación que existe hace 50 o 60 años, que es cómo se está configurando el paisaje urbano a través o por culpa de estos tendidos eléctricos y de telecomunicaciones, iba a resolver en un día. Esto es una planificación que la Diputación podía haber diseñado a medio a largo plazo, pero haber empezado a trabajar y no dar la sensación, como decía el diputado Martí Puyol, de que aquí aprobamos mociones que no conllevan un sacrificio económico para la Diputación, mientras que las que sí que conllevan un esfuerzo presupuestario las rechazamos. Y me sabe mal especialmente de algunos grupos que en el resto de diputaciones provinciales, cuando están en la oposición, proponen estas medidas y aquí votan en contra. Gracias. Molt bé, doncs fem el posicionament, encara que ja s'ha fet, però ho farem formalment. Vots en contra d'aquesta moció, PSC i Junts, abstenció per part de Tot per Terrassa, d'en Comú Guanyem i d'Esquerra Republicana, i vots favorables del Partit Popular i de Comuns. Per tant, quedaria rebutjada la moció. Continuem amb l'ordre del dia. L'apartat de precs. Molt bé. Hi ha algun prec? No? Alguna pregunta? Sí, no sé si hi ha alguna més. Hi ha el senyor Tobar, senyor Guiteras. Alguna més? Doncs comencem per el senyor Tobar. Gràcies, presidenta. Sí, en mayo de 2017 la Diputación de Barcelona adquirió el espacio de San Miquel de Fai por 1,5 millones de euros para integrarlo en la red de parques naturales. En el año 2018 aprobamos su plan de usos y se iniciaron unas obras que han sufrido algunos percances, es verdad, sobre todo por la pandemia y algunos temporales, que han ido retrasando su finalización. En noviembre de 2021 se anunció la apertura de San Miquel de Fai para la primavera de 2022.
Y en 2022 nos ha abierto el espacio y se ha justificado porque existía la posibilidad de que hubiera incendios forestales. A día de hoy el espacio sigue cerrado y ha supuesto una inversión, ahora que hablábamos de inversiones que no se quieren hacer, ha supuesto una inversión de casi 5 millones de euros en el espacio de San Miquel de Fai por parte de la Diputación de Barcelona. Nuestra pregunta son dos preguntas claras. Una, ¿cuál es el estado de ejecución de las obras de San Miquel de Fai? Y dos, si hay una fecha cierta de apertura del espacio natural para la ciudadanía. Gracias. Molt bé. Si un cas li puc avançar una mica la contestació d'aquesta pregunta. L'execució de les obres és una situació molt avançada, pràcticament estan finalitzades, encara que queden encara alguns serrells, i està previst la seva apertura, inauguració, diguem-li com vulguem, abans de final d'any. Per tant, els alcaldes i alcaldesses que estan en aquest espai ho saben perfectament perquè hem estat en contacte permanent, són coneixedors de la situació, però per coneixement de tots els diputats i diputades, segurament a finals de novembre, primers de desembre, inaugurarem o farem una visita en el que vostè evidentment està més que convidat per conèixer el nou espai i que ja pugui ser utilitzat per part de totes les persones que vulguin. Un espai fantàstic i que crec que s'ha fet una magnífica tasca de recuperació. Sí, senyor Guiteras. Gràcies, presidenta. Bon dia a tothom. La pregunta és molt simple. Sembla que Foment del Treball ha creat una comissió on s'ha convidat a la Diputació de Barcelona per parlar de l'estudi de l'ampliació de l'aeroport del Prat. I voldríem saber quina seria aquesta posició per part de la DIVA, si seria la posició de l'equip de govern, si la dels grups, si hi hauria algun debat per posicionar-nos. Bé, era per saber com ho volien gestionar això. Gràcies. Molt bé, doncs la veritat és que encara no ens han fet arribar aquesta invitació, però en el moment que ens facin arribar, doncs parlarem sobre aquesta qüestió i evidentment farem partícip del mateix a tots els grups. D'acord? Molt bé, no sé si hi ha algun prec o pregunta més, si no, continuem. Sí, la part final és la relativa a les preguntes formulades, en relació amb la qual s'ha de consignar el següent, que s'ha donat resposta a una pregunta formulada pel grup polític d'Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal, en relació amb el prec oral formulat pel grup polític d'Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal del ple de data 28 de juliol de 2022, a més de la resposta oral que va donar la vicepresidenta senyora Fortuny, s'ha fet arribar a tots els grups polítics una nota informativa respecte del règim d'ajuts de la Diputació de Barcelona en relació a despeses i danys produïts a situacions d'emergència, causades per incendis, sequera, esclàfits i pluges. Queda pendent de respondre a una pregunta formulada pel grup de polítics Ciutadans Partit de la Ciutadania, entrada al registre ahir, dia 28 de setembre. Res més. D'acord. No sé si hi ha alguna qüestió més. Si no, doncs hem finalitzat el ple. Aixequem la sessió. Moltes gràcies.